amb un retard de 3 parells de collons, com ja es pot veure amb la velocitat d'arribada, ens arriba el segon tren provinent de la Tor de Querol. Va parir. Esperem que no vagi tatuat aquest tren. Ens marxa ja amb una velocitat de vertigen, la 124 reformada i neta. Increïble. I cap a l'Hospitalet, que se'n va. I això és tot des de la banda sud de l'estació de Planoles. Adéu-siau.